que fem cigrons amb xoriço, potaje. Posem oli en una olla i ceba tallada petita i sofregim. Ara hi afegim 3 grans d'all. Quan la ceba i l'all es comença a daurar, afegim el pebrot. Ara que ja està ben sofregit, afegim una cullerada petita de pebre i una altra de pebre vermell, que pot ser dolç o picant, al gust. Remenem una mica i afegim el tomàquet triturat amb cru. Quan ja tenim el tomàquet fregit, afegim el xoriço, les 2 pastanagues i també les patates, que les tallarem així. Comences a tallar i trenques, això farà que el suc quedi més espès. Aquesta recepta no és per fer poca quantitat. Agafa una olla de mínim 5 litres, si no els cigrons no et quedaran ben cuits. Hi posarem 1.600 mil·lilitres d'aigua, que sigui mineral de garrafa. Esperem a que arrenqui el bull i afegim els cigrons que teníem remullats del dia anterior. Si teniu algun dubte de com fer-ho, entreu al canal Mercè Socarrats i busqueu el vídeo dels cigrons. Ho tindrem bullint a foc lent durant 15 minuts i després ja podem tapar i introduir-ho dins la CCM. Ens assegurem que queda ben tancada i ho deixem durant 5 hores. Passat aquest temps ho traiem i comprovem si els cigrons ja són ben cuits. Comprovarem també el punt de sal i si cal hi afegirem. Perquè el suc quedi més espès, agafarem les pastanagues, una mica de suc, patata, uns cigrons i ho triturarem. Ara només cal afegir-ho a l'olla, remenar i ja estarà a punt per servir. Com ja us he dit moltes vegades, no és necessari que feu servir els mateixos ingredients. Feu la vostra recepta, ara això sí, seguiu bé els temps de cocció, el remull dels cigrons i utilitzeu aigua mineral. D'aquesta manera obtindreu el millor resultat. Si voleu fer la recepta vegetariana, traieu el xoriço i afegiu una altra cullerada de pebre vermell fumat. O també hi podeu posar espinacs. M'agradarà saber com us ha quedat. M'ho direu als comentaris? Una altra opció per quan volem tenir un plat preparat ràpid és envasar-ho al buit. Ho he fet pel mètode tradicional, al bany maria a mitja hora. Quan sàpiga com fer-ho a la CCM, ja us ho explicaré. Ha quedat boníssim i aquests pots van cap al rebost. Coneixes la cuina de consum mínim?